Avui és el Dia Mundial de l'Aigua. Només un 0,5% de tota l'aigua del planeta és una aigua dolça, utilitzable i indisponible. És, per tant, un bé escàs i valuosíssim, que tots hem de saber gestionar, com a ciutadans i com a administració. En aquesta lluita per fer la Terra un lloc sostenible a llarg termini, un element fonamental a protegir és l'aigua. Des de les administracions locals s'han de prendre mesures, tant de la gestió pròpia, d'equipaments municipals i infraestructures, però sobretot a pensar en el futur immediat i fer servir la recerca i la investigació en aquest camp per trobar solucions. En medicina tots tenim clar dos conceptes per garantir una bona salut o en cures, la prevenció i la recerca. Amb el consum de l'aigua hem de fer el mateix. Prevenció, que vol dir fer un ús responsable, i recerca. I a Girona, la ciutat dels Quatre Rius, també és la seu de l'Institut Català de Recerca de l'Aigua, l'ICRA. Hem de reforçar la col·laboració des de l'Ajuntament amb aquest institut que té expertesa, que ens pot ajudar a millorar les polítiques públiques per fer front a aquesta sequera, per ser més eficients, per preservar l'ús de l'aigua. Per tant, que l'Ajuntament i l'ICRA siguin aliats, perquè la recerca és el millor pla de contingència i aquesta recerca ens ha d'ajudar per millorar l'eficiència i l'ús de l'aigua a la nostra ciutat.